Segons el vicepresident del grup parlamentari del Grup Popular al Parlament Europeu, Esteban González Pons, el procés independentista de Catalunya ha fracassat gràcies al suport total de la Unió Europea. El Popular ha qualificat Puigdemont de personatge esperpèntic i en relació amb l'intent de separatisme ha pronunciat aquestes paraules. Era la aventura loca de unos mentirosos y ha resultado el fracaso total de unos cobardes. Como tiene prohibido por el juez salir de Bélgica, yo creo que es por eso que ha elegido presentar la candidatura en Brujas y no en Euro Disney, que es donde van los que viven de sus fantasías. González Pons ha fet aquestes declaracions durant l'apertura de la jornada intermunicipal 2017 amb el títol A Eivissa, al context europeu. També hi han intervengut l'eurodiputada per les Balears, Rosa Estaràs, així com la secretària general del PP a Eivissa, Anna Costa. Respecte al fet que a la llista de Puigdemont hi apareguin dos eivissencs, González Pons ha descartat que l'esperit independentista s'expandeixi per les illes quan ha calculat més d'un 90% de la població rebutja la idea dels països catalans. Muchos años en favor de todos.